Hola, quan va venir la tutora i em va comentar a veure si volia participar en aquest projecte, en aquesta aplicació, vaig dir que sí de seguida, perquè em va semblar que era molt bona idea. I quan el vam haver d'anar a instal·lar a casa va ser superfàcil. Amb el QR que ens va donar la mestra va ser gairebé instantani. La veritat és que és molt senzill de fer servir i és molt gratificant, sobretot quan et ve la teva filla i de dir, ostres, avui a la classe hem treballat els cossos geomètrics i t'ho vol ensenyar i veus que ella mostra interès, no? I tu com a mare li pots felicitar, li pots fer el reforç positiu, no? Que tant funciona i que tant necessiten. I la veritat és que també quan a la sortida del col·le ho comentem amb els pares estem encantats, perquè és que pots entrar, és com si entressis un moment a l'aula i pots veure en aquell moment què estan fent els teus fills, no? I la veritat és que és una experiència molt positiva, estem encantats.